L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, la ministra de Foment, Ana Pastor, i el conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, han visitat el Saló Internacional de la Logística i la Manutenció, que se celebra fins al 28 de juny al recinte Firal de Montjuïc. El Saló aplega en aquesta quinzena edició 500 empreses, el 45% de les quals són internacionals, un aspecte, la internacionalització, que tots han coincidit a destacar. Catalunya, sin duda, ha sido un referente de internacionalización de sus empresas. Cataluña ha sido un referente en muchos sectores de la economía por su fuerte presencia internacional. Pues bien, ese ejemplo que nos dio Cataluña ya hace muchos años a todos, hoy lo están siguiendo muchas empresas españolas. Y gracias a esa internacionalización, a pesar de la crisis, hoy podemos decir que el sector del transporte y el sector de la logística están viviendo un buen momento. Nosaltres creiem que el futur de Barcelona és allò que dèiem, o serem logístics o no serem. Jo crec que anirà endavant pues, la sortida del port de Barcelona a través de tren, tenim el corredor mediterrani ben enfocat, tindrem ben enfocades moltes més coses i per tant jo crec que anem en el bon camí. Amb el Marroc com a país convidat, s'espera que en aquesta edició el Saló rebi uns 50.000 visitants. De fet, no és un sector especialment castigat per la crisi, ja que una de cada dues empreses de l'estat espanyol està fent inversions en logística. No és un camp que s'hagi quedat orfe. Ha baixat molt, ha repercutit molt, també evidentment la inversió, perquè lògicament és un producte d'inversió, però dintre d'això, una mica, les empreses nacionals que exporten són les que actualment t'estan donant una xifra de negoci important. Això és bàsic i fonamental. El CIL estrena en aquesta edició una àrea dedicada a la innovació i a la sostenibilitat i una altra al transport.